Trump té tota la raó en no convidar-nos a les negociacions de pau a Ucraïna. Ursula von der Leyen va encarregar a l'exprimer ministre d'Itàlia i exdirector del Banc Central Europeu, Mario Draghi, que fes un informe sobre què fallava a la Unió Europea, i aquest es va presentar a principis de setembre. Queda't al vídeo que t'ho explico. Així, l'informe es presenta amb els objectius de reduir la diferència en innovació entre els Estats Units i la Xina i la Unió Europea, de lligar la descarbonització amb la competitivitat de tal manera que perseguir una no signifiqui renunciar a l'altra i reduir també la dependència que té la Unió Europea envers estats estrangers. Quan un estat vol gastar més diners dels que produeix, s'ha d'endeutar, com qualsevol persona, vaja. L'informe Draghi el que proposa és que es faci aquesta deute en conjunt amb la Unió Europea. És a dir, que sigui la Unió Europea qui emeti el deute públic i no els estats per separat. Això ja es va fer amb els fons Next Generation, uns fons que anaven destinats a recuperar Europa després de la pandèmia de la Covid. I, sincerament, va ser un rotund èxit. Aquí el problema els posen els països nòrdics i Alemanya, que no estan gens a favor, mentre que països com Itàlia, França o Espanya són els que més recolzen la idea. En relació a l'anterior proposta, Mario Draghi proposa unir el mercat de capital. És a dir, fer que els inversors estiguin més interessats en invertir en els estats que no pas en la banca. Actualment, una persona que té molts diners prefereix invertir en un banc que donarà millor benefici que no pas en els estats, com passa, per exemple, als Estats Units. Mario Draghi proposa crear incentius per invertir en estats i no tant en la banca. Així, els estats o la Unió Europea tindrien accés a molts més diners. I això va lligat amb el desenvolupament de la indústria de defensa. I és que la indústria de defensa europea és molt pobra. És a dir, que si els estats volen incrementar la despesa en defensa, hauran d'anar als Estats Units, perquè el mercat europeu, la indústria de defensa, no és prou forta. D'aquesta manera, busca evitar la fragmentació i que la despesa en defensa sigui més eficient. Vaja, que per defensar Europa s'ha de comprar Europa. Podem veure com la Comissió Europea s'ha fet seves moltes d'aquestes propostes, sobretot en temes de competitivitat i defensa, però a les que requereixen un major consens, els líders europeus han respost amb negativa rere negativa. I és que així com pretenem convertir-nos en un actor suficientment fort per convidar-nos a les negociacions de pau? Deixa'm que pensen en els comentaris.